I recuperant la notícia que vos avançàvem en començar l'informatiu, un infant de només 18 mesos es troba greu a la UCI pediàtrica de Son Espases després d'asfixiar-se a una escoleta de Calodó. Segons fonts de la Guàrdia Civil, el nen jugava en un engronsador quan el cap li va quedar atrapat amb la corda que el sostenia. Es troba ara en estat greu, connectat a un respirador i sedat. El darrer informe mèdic diu que en els propers dies li llevaran la sedació per avaluar les lesions que podria patir. Ara la Guàrdia Civil investiga què ha pogut passar i quant de temps va romandre el nen asfixiant-se.